Aquest és un podcast del Super 3. 365 per què? Una pregunta i una resposta per cada dia. T'has llevat i has pensat com es fa tal cosa? Qui va inventar allò? O quan va passar que... Tens algun per què? Aquí em tens. Sóc la Mireia, programada per donar resposta a les teves curiositats. Hola, em dic Eugènia, sóc d'Olot i vull saber per què ens agraden tant les carícies. Hola, Eugènia. Oh, veig que ets una persona afectuosa. Estic acabant de rebre resultats. Bé, hi ha diferents motius pels quals a les persones els agraden les carícies. D'una banda, les carícies i el contacte físic alliberen substàncies en el cos humà que estan associades amb el benestar i el plaer. Així, biològicament, les carícies poden activar sistemes de recompensa al cervell que generen aquesta sensació positiva. D'altra banda, les carícies estan relacionades amb la formació de vincles emocionals. Des de la infància, el contacte físic és una manera fonamental de comunicació i construcció de llaços entre pares i mares i fills. Els éssers humans són criatures socials i el contacte físic és una part important de la comunicació no verbal. Les carícies poden transmetre afecte, compassió i comprensió. A la vegada, gestos com les carícies poden tenir un efecte calmant i reduir els nivells d'estrès d'una persona, ja que el tacte i el contacte influeixen en el sistema nerviós. La pell humana té infinitat de terminacions nervioses i el contacte físic pot estimular-les i generar sensacions molt agradables. Sabies que la sensació que provoca una carícia comença al cervell 4 segons abans que la sentis a la pell? Crec que t'agradarà saber si altres animals gaudeixen de les carícies com les persones. Estic ampliant la cerca. Ja ho tinc. Com bé deus haver pogut experimentar, els gossos gaudeixen molt del contacte físic i també perceben les carícies com un gest d'afecte. Els gats, tot i ser més independents, també responen positivament a les manyagues dels seus amos, sobretot el cap, el coll i l'esquena. Als conills els encanta que els toquis les orelles i el cap. Altres rosegadors, com els hàmsters, els ratolins o els conills d'Índies, també poden gaudir del contacte físic si hi han estat acostumats des de petits. Algunes aus, com els lloros i els periquitos, també els agraden les carícies. Tot i això, és important saber quines aus en gaudeixen i quines no, ja que algunes poden ser més sensibles. Ja ho sabeu, tant a les persones com als animals els agraden les carícies perquè se senten ateses i estimades. Totes les preguntes són benvingudes. Tria i remena. 365 preguntes i respostes t'esperen al Super 3. Una per cada dia. Una producció de BAS per a 3CAT. Aquest és un podcast del Super 3.